una imatge de la Mare de Déu, no me'n recordo el nom. Jo tinc que tirar cap a la dreta. Boira, aigua, de moment no fa molt de vent, però bueno, pot canviar. Buen camino. Són 65 quilòmetres fins a Compostela i allà davant està la Font de Roland, del famós poema èpic francès. Així ja estem a Navarra, Espanya. Fontany de Roland, en cau que francès, però segons els mapes estem a Espanya, ja ho miraré millor. Baixant cap a Orreaga, Roncesvalles.